humà mai no parteix de zero pel que fa a la construcció d'una identitat individual i col·lectiva o a la recerca d'un sentit de la vida, sinó que forma part d'una tradició, forma part d'un llegat. L'ésser humà és un hereu d'un sentit que li ve donat, que li ve transmet, per tant es demana bàsicament una recepció. El llenguatge ens ve donat. Tenim una estructura nostra interior que permet aprendre'l, però les paraules ens venen donades per la comunitat on naixem. La paraula, des del punt de vista creient, també ens ve donada. És a dir, tant les paraules com la paraula són un do. I aleshores, en la vida quotidiana, aquest llenguatge és del tot necessari. Sobretot si aquest llenguatge té també el coneixement del llenguatge pròpiament simbòlic. Doncs, per exemple, només cal pensar en l'art. No podem entrar en una església romànica sense tenir els referents de la Bíblia presents. O també el que seria la literatura, que ha begut molt, fins i tot la filosofia. I si no per estar d'acord amb el que és el text bíblic, també per anar-hi en contra. Com que l'ésser humà és un ésser cultural, però és un ésser d'una cultura en concret, és a dir, ha rebut una transmissió sobre l'escenari on desenvolupar la seva vida, que és el propi d'aquella cultura, construït al llarg dels segles. Per tant, la seva instal·lació en la realitat és a partir d'una determinada visió sobre la realitat i no una altra. Semblaria que, tibant d'aquest fil, tindria un sentit defensar que cada cultura, cada societat, cada religió té una mena de pretensió d'autosuficiència en la recerca del sentit. Però, en canvi, si ho considerem des de la funció simbòlica i de la mitologia subjacent a totes les religions, veiem que totes comparteixen un aire de família. Les civilitzacions no som impermeables, ni ara ni abans, i les idees circulen fluidament entre un espai i l'altre. Si es desvetlla el simbòlic, es desvetlla tot aquest llenguatge que conforma pròpiament l'ésser humà, la resposta ètica humana davant les qüestions normals de la vida i les vicissituds de la mateixa vida poden tenir una resposta de molta més qualitat si el llenguatge de l'home està màximament amplificat. Perquè per mi el gran descobriment ha sigut llegir la Bíblia d'alguna manera directament, entendre-la, il·luminar-la gràcies a la història, a la literatura, a la lingüística, a la geografia. Si sense les humanitats quedem orfes i quedem sense... ens falten un peu.